L'entitat terrasenca Associació Raíces segueix treballant en l'atenció i l'orientació dels conflictes filioparentals. Lamentablement, cada cop són més freqüents els casos d'agressions físiques o altres tipus de violència dels fills cap als seus progenitors. En la majoria d'ocasions són les mares les víctimes d'aquesta lacra i sota aquesta premissa l'associació local ha presentat aquest dimarts les conclusions d'un treball d'investigació que va començar el 2015. L'estudi, que va rebre una beca del Departament de Justícia, ha estat liderat per la presidenta de l'associació, Aranxa Herrador, amb la col·laboració del psicòleg de medi obert, Toni Cano. Tots dos coincideixen en assenyalar la dificultat d'identificar el problema i procedir a denunciar-lo. Quan una família ha de denunciar a un fill, imaginar-vos lo que está pasando en esa casa, eso es un infierno, hay una cosa que tenemos que tener en cuenta, hay una cifra negra, o sea, hay muchísima gente que nos denuncia por vergüenza o por miedo. Ya no porque, obviamente, por la relación madre-hijo, sino porque es un tema como que, que interviene en una serie de factores, ¿no? como cualquier violencia intrafamiliar, ¿no? que es un poco el, el destapar esa situación, hacerla pública, y qué he hecho yo mal como madre, ¿no? un poco el sentimiento de culpabilidad, qué he hecho mal para llegar a este punto. La recerca compara dos grups de 35 mares que viuen en entorns sociodemogràfics semblants. Unes han estat víctimes i han denunciat els seus fills per violència i les altres no. L'estudi pretén esbrinar quins són els factors que les fan més vulnerables al nivell de responsabilitat que reconeixen i la intenció de canvi que tenen respecte al conflicte pone un poco a la luz, de decir, de darnos un aviso desde la gente que está sufriendo este tipo de problema, decir, oye, estamos en esto, nos encontramos solas, y nos faltan recursos y nos falta gente especializada y nos falta una atención real de lo que nosotros estamos viviendo. Per la seva part, Toni Cano posa en valor la tasca de les associacions com Raíces que treballen per donar a coneix el problema i mirar de tractar-lo de forma preventiva. I si se pudiera arreglar, pues des de les institucions a nivell preventiu de de la societat seria mucho mejor y quizá pues dejar para la denuncia para los casos más graves o que realmente son refractarios a cualquier otro tipo de intervención y que no hay más remedio de que tratarlos desde el punto de vista judicial. La associació Raíces va registrar gairebé una vintena de casos de conflictes filioparentals durant el mes de març. Creada l'any 2013, aquesta entitat té la seva seu al número 22 del Raval de Montserrat.